Salutacions. En els darrers mesos de la legislatura volem abordar les polítiques que estan eh, centralitzant-se en, en, els diferents municipis importants de la nostra comarca i és per això que hem volgut parlar precisament en l'alcalde de Tavernes, un dels principals municipis de, de la comarca, en l'alcalde en Jordi Juan, al que donem la benvinguda i gràcies per estar eh, així nosaltres als micròfons de Ràdio Gandia Ser i de Telesafor. No, el plaer és meu i molt content que em doneu l'oportunitat de parlar així a tota la comarca. Alcalde, eh, evidentment la pregunta és obligada, eh, estem a punt de finalitzar aquesta legislatura. Eh, podria fer un resum, evidentment, del que ha sigut la política de la gestió que ha portat a, a terme el seu govern en aquests quatre anys de mandat i, sobretot, què ha quedat en el tinter i què té previst eh, manprendre quan eh, s'iniciï la nova legislatura, si té pues, eh, a la, bé la ciutadania eh, donar-li pues, de nou eh, la para la de mando. Per a fer un resum és important saber de quina situació partíem i on hem arribat, no? com ha canviat l'Ajuntament en els últims anys. Partíem d'una situació molt complicada, ja que el deute ascendia pràcticament a 27 milions d'euros, en concret, 18 milions d'euros en els bancs, 4 milions i mig de dèficit en la tresoreria, 2 milions de deute en la Diputació, 2,4 milions, 2 milions de deute pel pàrquing del passeig, i era una situació molt complicada a dia d'avui eh, podem dir que el mandat l'acabarem en un deute del voltant de 6 milions d'euros. Estem parlant de quasi 27 a 6 milions d'euros. Per què? Hem aprovat recentment, això ho dic avui en exclusiva a vosaltres, la liquidació del pressupost del 2018, una liquidació que hem tancat en 4 milions de superàvit. D'aixòs 4 milions anem a destinar dos amortitzar el deute, d'ahir que els 8 actuals baixaran a 6, per això dic que acabarem el mandat en 6 milions d'euros. Altres 1,2 per a acabar inversions que ja estan en marxa. Que, De quin doncs, tipus, Jordi? Pues doncs són inversions sobretot en la via pública, en parcs, en jardins, obres d'accessibilitat Després, obres també de, regeneració urbana. Són qüestions que ja estan en marxa, que han arrencat l'any 2018 i que acabarem el dènou en part del remanent. I després, d'aquest remanent de tesoreria, anem a engegar altres noves inversions, com són col·lectors, que ens han demanat els veïns com a conseqüència de les últimes pluges, i també la zona de jocs del Passeig Colón, que és probablement la zona de jocs més concorrida de Tarres de la Vall Digna i que volem renovar-la amb aquest remanent de tesoreria. Per tant, partim d'un deute de quasi 27 milions d'euros i ara la capacitat inversora que té Tavernes de la Vall Digna oscil·la al voltant de 5 milions d'euros. En aquest moment tenim pràcticament 5 milions d'euros en marxa en inversions. D'on venen? I concreta, perquè a mi m'agrada sempre concretar i que totes aquestes xifres no apareguin, eslògans. Anem a veure, 1,2 milions que venen de l'any passat, 2 milions que són el col·lector de la platja i el vial perimetral, altre milió d'euros que és de recursos propis del mateix pressupost 2019, que això pràcticament es concentra en els 800.000 euros que tenim per acabar les obres de la piscina coberta i la resta són inversions que venen, en aquest cas, sobretot de la Diputació de València, on anem a acabar, entre altres coses, la part final del País Colón, el que allí coneguem com el Redolí, que volen fer una zona d'esbarjo. Anem a habilitar també noves aules per a tallers d'ocupació, que ha sigut també una eix central d'esta legislatura, i, en resum, nosaltres volem que Tavernes sigui una ciutat per a viure. Volem que tota persona puga desenvolupar el seu projecte de vida a Tavernes. I en aquest sentit, nosaltres oferim tres qüestions que són molt importants. No? Jo li dic les tres Cs. Canvi, credibilitat i compromís. I m'explica molt breument, Enrique. Canvi. Nosaltres som l'única força política capaç de garantir a Tavernes de la Vall Digna polítiques de canvi, de modernitat i de transformació. Credibilitat perquè la nostra gestió no hagi anat a bala. T'acaba de dir molt breument les xifres econòmiques que es donen una enorme credibilitat. I per últim, compromís. Compromís en la ciutat, compromís en, la, en el veïnat i sobretot també un compromís eh, personal per la meva part, i, i ho, i ho dic així en, en esta emissora, Sabeu que jo actualment ocupo un escó a les Corts Valencianes, al que vaig a renunciar per a continuar eh, desenvolupant la meva activitat política a Tavernes de la Valligna. Molt poca gent en, eh, faria això, renunciar a un escó per assentar-se plenament a l'alcaldia d'un municipi. M'agradaria també centrar la, la qüestió, alcalde, en, en una qüestió que és molt polèmica, evidentment. Estem parlant d'aixes eh, obres previstes en, el, en la zona del Bergeret, eh, tot el que és el riu Baca, i aquest canvi de govern que ha hagut entre el senyor Rajoy i el senyor Sánchez, d'alguna manera s'ha visualitzat a nivell de, de tindre inversions un compromís de cara encara que sigui en un futur, alcalde? S'ha visualitzat un canvi en la comissaria d'aigües de la Confederació Gràfica del Xúquer. Sí que he de dir, i ho reconeixeré allà on vaig, que el comissari d'aigües ha tingut una sensibilitat especial en la problemàtica que té eh, el Vergeret. L'obligació del Vergeret, que són unes obres que sabeu que es van fer en l'època del Partit Popular sense autorització de la Confederació, que el Suprem va declarar il·legals i que tenim una sentència ahir que és com l'espada de Damocles, que hem de solventar. I la manera de solventar-ho és fer un mur. En aquest sentit, sí que hem tingut més sensibilitat per part de la Confederació, un millor tracte, tracte de més proximitat. Ara, a nivell d'inversions, a nivell del que és la inversió cap de les obres de canalització del Rubaca, el tracte ha sigut el mateix. Un oblit total per part de l'administració general de l'Estat. I per a través de la Vall Digna, el eh, que són les obres del Rubaca no només són importants per a solucionar el problema del Vergeret, que és importantíssim, les hores del, del riu ens estan condicionant l'agricultura, perquè cada vegada que hi ha inundacions ens estrossa l'agricultura. I és un factor molt important a tindre en compte perquè l'agricultura és un pilar fonamental per a la nostra economia. Però a banda d'això és que també està ofegant el planejament. Perquè, per exemple, sectors com és Marge de les Fontetes, on estan projectades vivendes de protecció oficial, són inundables i, per tant, no les poden desenvolupar. De la mateixa manera, que tampoc hem pogut desenvolupar polígons industrials com són els del Cambro. Per tant, és una obra que nosaltres anem a ser sempre beligerants i, a més, ens dona igual eh, el govern que estiga, perquè així ha passat la situació que quan estava Rajoy el PSOE dia una cosa i ara que ha entrat Sánchez el PP diu una altra cosa, o s'han intercalat els papers. Nosaltres som una força política que es dona igual que estigui en el govern de Madrid. Anem a ser exigents de cara a les obres de canalització del Rubaca perquè són prioritaris urgents, conforme va declarar el Pla Hidrològic Nacional. Alcalde, parlem d'una altra qüestió també important, com és l'atur. La, l'atur ha sigut un problema fundamental en els últims anys a Tavernes. En la mida de les seues possibilitats, com a govern municipal, quines polítiques han manpres en aquest sentit? Nosaltres hem aconseguit qüestions importants, però en aquest tema hem de ser responsables i hem de dir a la ciutadania que els ajuntaments ni tampoc les administracions públiques tenen la vareta màgica per solucionar el, el problema de l'atur. Ara, nosaltres, des del que és les nostres competències, fem tot el que podem. I en aquest sentit, estic molt orgullós perquè Taverna ha sigut una ciutat líder, una ciutat puntera en el que són polítiques actives d'ocupació. I hem sigut dels ajuntaments que més ajudes hem rebut, bàsicament, de la Generalitat Valenciana. I, concrete, hem rebut 4,7 milions d'euros, aquesta legislatura, 4,7 mitjançant els quals hem desenvolupat 37 programes d'ocupació en els que s'han contractat, s'han tramitat 626 contractes de treball. I això és molt important. I jo voldria donar-li gràcies al Departament de Foment del Treball que encapçala el regidor Josep Llàcer perquè la feina, que ha sigut, ha sigut, la feina que hem fet ha sigut totalment extraordinària. I a banda tenim una qüestió molt important. Ha sigut la primera vegada que Tavernes de la Vall Digna han rebut fons europeus. El Fons Social Europeu ens ha subvencionat en 300.000 euros un programa com ha sigut l'incorporat en el que hem establit eh, itineraris d'inserció sociolaboral i moltes persones han millorat la seva situació o bé trobant eh, treball que és una gran notícia o bé també millorant les seues fonts d'ingressos perquè és gent que estava en una situació d'exclusió social i a través d'aquest programa ha començat a trobar un horitzó de vida digna i per a nosaltres que a Tavernes arribara per primera vegada al Fons Socials Europeu ha sigut fonamental i, de sense dubte, és una conseqüència de la bona feina feta. Alcalde, precisament en el tema de l'atur també és important eh, incorporar polítiques que desenvolupen el, el, tema, per almenys habilitar no? les, les eh, directrius bàsiques per a que unes empreses puguen establir-se en, en, el municipi. En aquest sentit, parlem de la zona del golf, etc. Què s'ha fet i què queda per fer? Jordi? Efectivament, el que m'acabes de comentar és important, importantíssim. Jo trobo que és la clau i és un eix fonamental del nostre programa de govern. Perquè recordo que en el principi d'aquesta entrevista jo t'he comentat que el nostre objectiu és que Taverna sigui una ciutat per a viure-la, no? que cada persona pugui desenvolupar el seu projecte de vida a la nostra ciutat. I en aquest sentit, eh, la feina que estem fent en els polígons industrials és bàsica. Hem avançat moltíssim en el polígon del Golfo, ja tenim el projecte d'electrificació aprovat i quan s'execute ja podrem donar llicències d'activitat i podran instal·lar-se noves empreses i crear nous jocs de treball i fixa't, si s'entretenen si d'això i ja hem aconseguit que l'atur baixarà un 40%, si són capaços d'establir nous polígons industrials, les xifres millorarien encara més. Ara bé, en què estem treballant? Perquè evidentment no es conformem amb això. Polígon del Pla 2 i del Tolaret. Estem eh, fent estudis per a corregir els problemes d'inundabilitat que té el polígon del Pla 2 i després Llevar totes les afeccions que avui dia estan condicionant el Teularet 2 com són, per exemple, l'afecció de la carretera. Aleshores, ens hem posat com a objectius a mitjà termini acabar l'electrificació del polígon del Golfo i després polígon del Pla 2 i del Teularet. I jo trobo que això pot ser un gran revolució per a la nostra ciutat. Centrem-nos, eh, alcalde, en que és la platja i <coughs> la falta de sorra per la regressió eh, que tots els anys pateix, evidentment, la, la, les platges balleres més enllà d'aixòs típics trasbassos que realitza que fa la demarcació de, de costes, quina solució n hi ha a llarg plaç? Mira, jo vaig estar recentment en la Direcció General de Costes, en Madrid, en el Ministeri, i em vaig quedar perplex, no? perquè precisament em van comentar que la seva idea era continuar tirant arena a mesura que tingueren partides pressupostàries. I sense dubte, eixa no és la solució, nosaltres ho hem denunciat, no estem d'acord. I quina és la solució que nosaltres estem exigint? Quina és la solució que nosaltres estem demanant? Des de l'Ajuntament, però també des de la representació que tenim en les Corts Generals, tant en el Congrés com en el Senat, que executen, que executen el projecte que avui en dia té damunt la taula el Ministeri de Medi Ambient. El mateix Ministeri va encomanar un projecte i va encomanar un pla director on li diuen quina és la solució permanent que ha de prendre, que bàsicament fe, és fer uns dics eh, perpendiculars i una aportació de nena molt més gran de la que han estat fent en els últims anys. Evidentment, això val més diners del que estan invertint últimament, però seria la solució definitiva, perquè no hem de perdre de vista que totes les actuacions que han estat fent fins ara ha sigut tirar els diners a la mare, no? i que millor dit, perquè al final aquests diners que estan invertint acaben anant sent Per tant, nosaltres continuarem reivindicant, estic aquí sigui en el govern central, que s'executa aquest projecte que han encomanat el mateix ministeri. Que hi ha al respecte d'un altre dels, projectes que porten més d'una dècada reivindicant difer, diverses formacions polítiques? Parlem d'aixa CV50 que travessa, recordem, el municipi Bayer N'hi ha alguna solució prevista? De cara a la pròxima legislatura podem tindre bones notícies? O inclús a, abans d'acabar esta? No, no, tenim ja, ja bones notícies. Les avança, sí, a sí, Gandia i les, Sí, les avança i precisament eh, no han tingut massa massa impacte perquè com l'urbanisme és una, una part no, de, del servei públic que van tan lenta que no acaben de calar. <coughs> Efectivament, avui dia hi ha un projecte de, de circunvalació de ronda que és inexecutable perquè està condicionat per les obres de laminació del riu també, la, la laminació del riu també està condicionant la circunvalació. La legislatura passada, nosaltres, quan anàvem a la conselleria, bàsicament ja es venia bé que teníem un projecte que no podien executar perquè diuen, no, no, el projecte ja està, però no el poden tirar avant. Ara bé, nosaltres no ens conformàvem ahir. aleshores, degut a les bones relacions que avui dia tenim a la Conselleria d'Obres Públiques, eh, recorde que el secretari autonòmic que ja és de Tavernes de la Badigna, que ara que fa dies que no hi de Tavernes, és de Tavernes, Lluís Ferrando, que primer va ser el director general d'Uranisme, aquesta legislatura en el, en el pacte del, Mondadi, en el del Botànic, perdó, nosaltres li vam demanar que aquest projecte s'havia de canviar, perquè aquest projecte no es podia executar. Aleshores, la conselleria va atendre la nostra petició i va licitar la redacció d'un nou projecte. Eixe nou projecte eh, es va licitar, es va adjudicar la redacció, recordem, la redacció, i en aquest moment ja està acabat i està en impacte ambiental. Per tant, podem dir que ja tenim un nou projecte que no està afectat per les obres de canalització del Rubaca i quan ja s'acaben tots els tràmits que exigís l'urbanisme i com ha de ser per a garantir en fi, que les coses es facin ben fetes com a mi m'agrada dir des de l'organisme de consens, que es puga executar. Aleshores, Parlem de plaços, Jordi, per establir un plaç concret. Quan podria ser? Una, una anàlisi de l'impacte ambiental pot passar mínim any i mig, dos anys. Aleshores, jo crec que, que la circunvalació al voltant de tres anys podríem pensar que podria començar a licitar-se. Pues estem parlant de cara a la pròxima legislatura. finals de la pròxima legislatura és possible que tingueren ja les obres fetes? No, és possible que pogueren començar-se. <laughs> a mi m'agrada sempre parlar des del realisme i la ciutadania de saber i en aquest sentit a mi m'agrada molt l'oportunitat que us doneu els mitjans de comunicació de poder explicar a la ciutadania que les tramitacions i més Els plaços administratius són molt diferents. Molt <laughs> sí. Però fixa't que el que acaba de dir és molt important. Perquè partíem d'un projecte que no es podia executar i ara en tenim un nou que ja està redactat i que està sometent-se a qüestions d'impacte ambiental. I això és importantíssim, perquè ara tenim un pla que és viable. I a banda d'això, en què s'està treballant en, en la travessia, que com bé has dit és un problema per la quantitat de, de, de vehicles que circulen, s'estan establint mesures de, de pacificació, en companyia de la Conselleria d'Obres Públiques, varen començar en l'encreuament del carrer Divina Aurora, que al principi va ser molt criticat, una rodona, no m'agrada, m'agrada, però ara, en canvi, ha passat els mesos i està ben acceptada en la població, i van a continuar, van a continuar actuant en aquesta línia d'eliminar semàfors i, sobretot, donar prioritat al vianant en mesures de pacificació, però també de fluidesa del trànsit. Uh mm -huh. -hmm. Alcalde, ho ha comentat a l'inici de l'entrevista, el tema de la piscina coberta, però i per, per parlar també de, de qüestions concretes, quan podrem banyar-nos finalment en aquesta piscina coberta de tavernes? Quan serà una, una realitat? Eh, D'on partim ara? Ara tenim la liquidació de la concessió, tenim la resolució del contracte i què s'està fent ara? Ara s'està fent la redacció del projecte de les obres d'acabament del qual en el pressupost de 2019 hi ja han contemplat 80.000 euros per acabar les obres. Aleshores, quins són els passos que queden per fer? Acabar-se de redactar el projecte. Licitar les obres. Adjudicar-les. Acabar-les. I després establir un nou concurs de gestió de la piscina. Per tant, siguent realista i sense vendre fum a la ciutadania i més ara... Com s'ha de ser? Com ha de ser i a més ara vindran eleccions i jo estic preparat per a sentir qualsevol cosa. Ara, des del rigor, des de la seguretat jurídica, jo considero que un mínim de tres anys. Perquè m'està parlant de licitacions, adjudicacions, obres, noves licitacions per a eh, contractes de gestió, i hem de ser realistes i seriosos. Ara bé, s'ha avançat molt, perquè partíem d'una empresa que havia entrat en un concurs de creditors, en la que vam intentar negociar la legislatura passada, això ho hem de dir, perquè la primera opció de l'Ajuntament va ser que no haguem de posar més diners. Per tant, van donar l'oportunitat a l'empresa perquè es reflotara econòmicament i l'Ajuntament, com a creditor més, es va adherir al concurs de creditors. Val? Això és una prova de la voluntat que té l'Ajuntament de que l'empresa reflotara i que no haguem d'intervenir com a administració. Quan això va fracassar, ha sigut quan ja vàrem entrar per l'altra via, que és el que a mi m'agradaria eh, posar en valor la resolució del contracte que hem fet, la liquidació, que ha costat molt i a mi m'agradaria llançar el missatge que hem avançat moltíssim i que la piscina ha sigut una prioritat en el que hem posat els màquins d'esforços. Ara bé, si les coses es volen fer en record i en solidaritat jurídica, s'han de fer les coses ben fetes i això porta el seu temps. Jordi ha comentat precisament el tema de les eleccions, estan ja, ja ahí, com bé sap. Li pregunto ja com a candidat, com a candidat de, de compromís, eh, sobretot, si l'aritmètica així ho decideix, vostè, com a candidat de compromís i possible alcalde de nou en, en tavernes, estaria disposat a pactar en altres forces, evidentment, de, de la seva línia més o menys ideològica d'esquerres? A ja veure, eh, jo en això sempre he de dir el mateix. Nosaltres som una força dialogant, oberta i molt important. No som sectaris. En aquest sentit, eh, nosaltres estem disposats a pactar en qualsevol força política qüestions que creguem que siguin d'interès general per a la ciutadania Val? pactes puntuals de determinats projectes si són beneficiosos per a la ciutadania per què no? ara, pactes, no sé si m'estàs preguntant per pactes estables eh... com va passar en l'anterior legislatura en, en el PSOE que d'alguna manera pues, van estar eh, això, governant de forma conjunta sense cap problema nosaltres si establim un programa de govern estaríem disposats a arribar a, a, a pactes, per què no? Però sí que m'agradaria destacar... Si en principi no s'estableix ningú cordó sanitari, com està comentant-se a nivell nacional en algunes formacions, a nivell local vostè no tenia cap problema en arribar a pactar si fos necessari, si l'aritmètica així no ho decideix. Jo trobo que a través de la dina el que ha de fer és funcionar. L'Ajuntament ha de funcionar. O sigui, L'Ajuntament no pot sotmetre's a una situació d'ingovernabilitat... Perquè això va en deteniment del progrés i del futur de la ciutat i del benestar de les persones. Ara les coses s'han de fer ben fetes. S'ha d'establir un programa de govern, s'han d'establir unes prioritats i a partir d'aquí poder-se treballar. Uh -huh. Sobretot també m'agradaria preguntar-li al respecte d'aquestes eleccions nacionals que, com bé sap, seran el pròxim 28 d'abril abans de lo que són les, les municipals. Creu que el fet de que uh, s'hagin decidit aquestes eleccions d'una forma prèvia pot arribar a perjudicar els, els, municipis, les diferents forces polítiques que estan governant l'actualitat? No. Com ho veu? Jo crec que no, perquè la democràcia espanyola troba que és una democràcia que cada dia és més madura i la ciutadania sap molt bé diferenciar d'unes eleccions municipals a unes eleccions autonòmiques a unes estatals i a unes europees. Jo trobo que avui en dia la, el veïnat, la ciutadania, té suficientment informació per a discernir d'unes qüestions a altres. Ara bé, sí que és cert que fins que no passen les eleccions estatals, els debats en els mitjans de comunicació, inclús a les xarxes, aniran molt en clau d'Espanya, de, de, no? en clau de, del que passa a l'Estat. Ara bé, una vegada passi això, la gent tornarà a canviar el xip i se centrarà en, en, clau local. Nosaltres eh, som municipalistes, el que anem a continuar posant en valor són les polítiques de proximitat, les polítiques del cara a cara, els problemes del dia a dia i sobretot de parlar amb la gent i escoltar amb la gent, perquè jo trobo que la base d'un bon govern és escoltar a les persones i això només que ho podem fer dels ajuntaments. Jordi Juan, alcalde de Tavernes, ja també candidat, evidentment, de, de compromís a l'alcaldia de Ballera. Gràcies per estar així amb nosaltres, aportar els seus arguments. I no res, molta sort en aquestes que, recordem, estan ja a, a un tir de pedra, pràcticament. Pues moltíssimes gràcies per la feina que feu, per donar-me l'oportunitat d'estar ací i encoratjar-vos a que sigueu en la línia de contar tota la comarca, tot el que passa. Gràcies.